Espai Jove de Valldoreix ha organitzat una nit jove amb molta música. La música ha començat a 8:45 amb l'Escola de Música de Valldoreix, que ha presentat un concert de l'orquestra de corda, la banda i el grup de pianos. Música al cor. El cor jove de la Coral Harmonia de Valldoreix ha agafat el relleu amb peces interpretades únicament amb la veu. Tot seguit, el Hard Rock de Ginger Blast ha escalfat la nit. I el grup T24 ha continuat amb el que ells anomenen rock monotemàtic. Els encarregats de tancar la nit jove de Valldoreix han estat els DJs Impossible to Clean.